Somos la joven guardia que va buscando el porvenir. No templo la miseria, sabremos vencer hoy. Noble es la causa de librar al hombre de esclavitud. Tal vez el camino hay que regar con sangre de la juventud. Joven guardia, que está en guardia, el burgués insociable y cruel, joven guardia, que está en guardia, no le des pan ni cuartel, es la lucha final que comienza, la revancha de los que hacían pan. Es la revolución que está en marcha, los esclavos el triunfo alcanzarán. Joven guardia, siempre en guardia, joven guardia. Donem l'acte per acabar. Moltes gràcies a tots per ser aquí, gràcies a la Carme Martín un altre cop per acompanyar-nos, a la Victoria també per ser present i sobretot, Neus, gràcies a tu per ser aquí amb nosaltres. Ara passarem, doncs, si us sembla, als que vulgueu que us assignin el llibre. Torno amb la Neus. Gràcies a tots.